está saliendo. Safareig, anàlisi semàntica de l'amor. Parlar de què significa l'amor avui és parlar una mica d'algo que ben bé no sabem què és. Costa una mica de definir. L'acte de fer safareig, sobretot, és l'acte de parlar de l'amor dels altres, i això em va portar a reflexionar que parlem sempre de l'amor dels altres, però a nosaltres ens costa molt posar paraules a l'amor, paraules al que sentim, paraules al que no sentim, i d'això una mica safareig, d'intentar analitzar o saber quines són aquestes paraules, com podem explicar què és l'amor o què és el que sentim. El sol. Les músiques de safareig són cants de bugaderes, cants del folklore, i tota l'obra està construïda al voltant d'aquests 4 cants, que són del folklore català i també del folklore llatinoamericà, i que a més són cançons que ens parlen d'aquestes dones que anaven al safareig a rentar i que explicaven una mica els seus mal d'amors. El que és molt interessant d'aquestes cançons és veure aquestes històries que ens explicaven abans i veure com nosaltres, com un llum, hem agafat aquests cants i els hem teatralitzat, no? Els hem portat a l'escena i hem fet una adaptació. A més, són cants de 3 veus, a capella, que això també et dona una sonoritat en l'espectacle molt acollidora. Safareig és un espectacle per 3 actrius i 6 personatges. Això forma part d'explicar una mica l'estructura formal de l'obra i té molt a veure en el que us trobareu, però que era interessant sobretot era explicar que les persones ens comuniquem de maneres molt diferents. No només ens comuniquem parlant, sinó que ens comuniquem amb diferents llengües, com la dona que parla una altra llengua, ens comuniquem sense parlar, com les persones que parlen llengua de signes, persones que es comuniquen ballant o persones que es comuniquen escrivint poesia. Com diu una frase de l'obra, poesia és dir en paraules allò que les paraules no poden dir. La bandera. Qui vingui a veure Safareig, anàlisi semàntica de l'amor, es trobarà sobretot un espai molt poètic, ple de poesia visual i de poesia teatral. Trobarà que és un espai molt íntim en què estaran a pocs metres d'aquestes bugaderes que rentaran de l'obra o d'aquests personatges que estan en aquest safareig. Trobaran també que els conduirem cap a una reflexió, si volem seguir avançant com a persones, com a societat, potser hem d'entendre que hi ha coses que les hem d'entendre diferent, com l'amor, com el que ens fa estar junts i moltes de les altres coses que ja trobareu. Ay, cantando, bailando, la punta de la mar. Ay, cantando, bailando,